Content avui de poder fer públic l'acord entre la xarxa audiovisual local i la Universitat Autònoma de Barcelona per poder incrementar el nombre de registres de l'Arxiu Sonor de la Ràdio a Catalunya, que és un projecte obert, col·laboratiu, participatiu, que intenta tenir el màxim nombre de fragments radiofònics de tots els temps i de totes les emissores que han transmès a Catalunya o que distribueixen els seus continguts per internet. Ara és molt important perquè nosaltres hem pogut ja aconseguir documentar 246 emissores municipals que ja les tenim en fragments d'àudio. Interessa incrementar encara, si és possible, aquest número. Potser pot haver-hi 40 emissores que han existit que encara no tenim cap document sonor i, sobretot, incrementar el nombre de fragments sonors de cada emissora. També tenim una petita ressenya històrica de cadascuna de les emissores de ràdio i si es pot incrementar aquesta informació també seria molt beneficiós. Actualment aquest arxiu de l'Autònoma disposa de 11.000 fragments de ràdio procedents de 1.100 emissores de ràdio diferents de 98 anys i de 308 localitats catalanes. Invitar-vos a la participació i, sobretot, si us agrada viatjar per les zones sonores, que aneu a arxiuradio.uab.cat. Us ho passareu molt bé fent un flashback sonor.